Hem complert amb el tràmit legal de l'entrega del preavís de vaga. Per tant, a partir del dia d'avui i d'aquest acte, doncs, la gent d'aquest país ha de saber que té dret a exercir el dia 29 la possibilitat, doncs, de fer aquesta aturada de caràcter general contra una reforma del mercat de treball que conculca greument els drets dels treballadors i les treballadores, que rebaixa de manera absoluta el preu de l'acomiadament, que descausalitza l'acomiadament, que generarà més inestabilitat i més precarietat amb la feina, perquè s'instal·la un nou contracte que en el fons el que fa és instal·lar l'acomiadament lliure i gratuït per tothom, que no servirà per crear ocupació, que canvia radicalment la concessió que hem tingut de negociació col·lectiva i per tant doncs, permet a les empreses despenjar-se dels convenis sectorials i dins de la pròpia empresa, dels propis convenis d'empresa. En realitat estem davant d'una contrarreforma que canviarà de manera radical el que és el dret del treball tal com l'hem conegut nosaltres, com l'han conegut els nostres pares. I és en aquest sentit doncs, que avui doncs, fem una crida a la gent perquè participi en aquesta jornada de vaga general, que digui no de manera clara i nítida, amb llibertat, obligant a les empreses doncs, a que compleixin la seva obligació, que és justament permetre que els treballadors que vulguin doncs, puguin fer vaga aquest dia. Jo crec que la gent, amb aquesta situació amb la que estem, amb el contingut d'aquesta reforma, s'ha de plantar, i jo estic segur que es plantarà, que no es resignarà, que no es deixaran portar per aquesta fatalitat que diuen alguns de que tot està fet. Si haguessin fet això a la història, no haguessin canviat absolutament res. De la resignació no traurem res.